Molt bones. Hola, bona tarda, com esteu? Ja us heu pres el cafè, sí? Ja esteu desperts, ja heu fet la migdiadeta. No en feu gaire, que si no a la nit no dormireu. I cafè descafeïnat aquests dies, sí? Molt bé, sobretot beu molta aigua durant aquests dies, que es veu molt poqueta. Jo tinc l'experiència pels meus fills, que els he d'obligar a tenir allà el got i anar comptant, a veure quants gots portes. Vinga, va. Anem a fer una classe de pilates, d'acord? Després una classe de skill home i la classe d'esquena, d'acord? Aquestes tres classes seguides de 25 minutets. Algunes me'n va algun minutet més o un minutet menys, d'acord? Molt bé, per la classe de pilates necessitarem dos paperets. Sí? Seran els nostres lliscants. Lliscarem avui, sí? A la classe de pilates. Només necessitarem aquests dos paperets, dos clínex, dos tovallons de paper de cuina, que és el que estic utilitzant jo, i una tovallola. La màrfaga no la necessitarem, d'acord? Si la voleu tenir per a la vora per protegir-vos una miqueta, doncs l'agafeu. Però en principi només la tovallola i els dos papers. Comencem? Sí? Vinga, va. Molt bé. Vinga, ja ho hem anat a buscar, sí? Pues, de moment treballarem només amb un sol paper, d'acord? Anem a col·locar les cames paral·leles, sí? Des d'aquí, recol·locar la pelvis, recol·locar les espatlles. Allarga i creix la teva columna cap al sostre. Activa ja bé la teva faixa abdominal. Molt bé. Obre una miqueta la cama que no tens el paper. Sí? Fes una petita rotació dels peus i de genolls cap a fora. Molt bé. A la vegada que obrim la cama, les dues cames se flexionen. És a dir, porta la cadera endarrere i a baix i tancas. Flexiona les dues i tancas. Flexiona les dos. Molt bé. Activa bé. Inhales. Exhales. Inhales. Exhales. 6. Anem de fer 1. 7. I 8. Molt bé. Ok. Anem a canviar ara l'altre peu. Igual. Obre la cama que no tens el paper. Sí? Flexionem i portem una miqueta la cadera endarrere i a baix. Perdó. Flexiona les dos. Ai. Obro. Flexiona i tanques. Obre. Flexiona i tanques. Utilitza la part interna de la musculatura de la cama i també el sòl pèlvic. Exhala. I 8. Molt bé. Anem a col·locar a l'altra cama per anar descansant, sí? Deixa una cama flexionada, deixa una cama sense el lliscar. L'altre peu se'n va enrere, flexiona genoll i tornes endavant. Em col·locaré de costat perquè ho veieu. És un lunge endarrere, flexiona la cama endarrere, flexiona per la cama del davant, ara. I la cama endarrere una petita flexió. 5, 4. Empenya'm el taló de la cama del davant per posar-te de peu. I allarga la teva coroneta cap al sostre. 6. 7. 8. I atenció que et quedes endarrere. Sí? Molt bé. Col·loco una miqueta més d'espai. Aquí. Ja veieu? Molt bé. Molt bé, mantenim la posició, esquena recta, creix, abdomen ben actiu i la cama del darrere ara se flexiona i s'estira mantenint la cama del davant sense moure-la. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé, i canvies, col·loca l'altre peu damunt del paper.
Dit. Allargues, cam enrere, flexiones les dos cames. Dos, empeny amb el taló de la cama al davant. Tres. Quatre. Activa el glúti. Cinc. Sis. Set. I una més, exhala, pujar i queda't enrere. Aquesta es queda quieta. Allarga bé la teva columna. Flexiona i estira. Un. Dos. Tres. Quatre. Que està quieta. Cinc. Sis. Set. Molt bé. Vuit. I puges. Canvia el paperet de peu. Tornem a fer un lanx endarrere. Lanx enrere. Manté la posició. I ara la cama del darrere se'n va a un costat i a l'altre. Ai, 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 que no hi és el peu, ara. Aquí, a un costat i a l'altre. Ara, llisca. Sis. Vinga, que deixarem el parquet ben net. Set. I vuit. Molt bé. Canvia l'altre peu. Anem enrere. Col·loca a meitat d'arts el taló aixecat de la cama del darrere, d'acord? Aquí, inclina una miqueta com al davant, activa la faixa abdominal i a un costat i a l'altre. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, pica amunt, set, de tres, la xepa i vuit. Molt bé. Anem canviant, eh? Així no se't carrega tant la cama de recolzament, d'acord? Mateixa posició, cama del davant, una mica de flexió, i ara mira el que fas. Flexiones, obres i fas un cercle. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stop, perquè te'n vas ara en la direcció contrària, sí? Passes cercles, 1, 2, 3, estabilitza, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, bé, està cremant la cama de recolzament, molt bé. Mira, tornes a tirar enrere la cama, no massa lluny, i tires una miqueta el tronc endavant, el pit amunt, sense treure la xepa. Sí? O espatlles ben enrere. Mans a la cintura i dibuixa cercles. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Canvia el sentit. Vinga, intenta posar el metatarsal del teu peu, la punteta del peu, al mig del paper. Quatre, cinc, sis, set i vuit. Bravo! Sí, bé? Tenim les cames calentetes, no? Molt bé. Molt bé, anem a col·locar ara els dos lliscats. Els peus. Cames paral·leles. Barbeta al tòrax, vas reduint la columna. Vèrtebra, vèrtebra. Ara ve l'hora que vas suavitzant els genolls. Vas baixar a poc, va col·locar les mans al terra, caminant amb les mans i vas a col·locar en posició de planxa. Sí? Aquí? Molt bé. Des d'aquí, flexiona una, estira i flexiona l'altra. Dos. Tres. Vigila que la teva pelvis no puja i baixa. Es manté sempre alineada, cadera amb cadera, i dibuixa una línia horitzontal amb el teu tronc al terra. Quatre. Tres. Dos. I un. Sí? Descansa, posa genolls. Per això tenim la tovallada per col·locar genolls, d'acord, si vols? Molt bé, també pots treballar amb una al terra i només l'altre lliscats. Preparats? Que ara anem amunt. Igual, la posició d'abans. Però ara més ràpid, fem l'escalador. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Vuit. El cul no puja i baixa, es manté. Set.
i dos, descanses. Molt bé. Sí? Mantenim. Molt bé. Activa bé, l'abdomen, el melic cap endins, cap a la teva columna. Creix la teva coroneta cap a la paret del davant. Molt bé, tornem a la posició de planxa. Pots treballar també amb els genolls, sí. Però aleshores, porta una miqueta el pes endavant, sense deixar caure la cadera, d'acord? Te'n vas una miqueta, braços més avançats, te'n vas una miqueta endavant, i llavors fas aquest moviment ara amb la cama, una apoyada i l'altra estirada, i obre i tanca. Els que vulgueu una miqueta més intensitat, pugem a dalt i obre i tanca. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Flexiona i recull. Bé? Sí? Ara una miqueta més complicat, d'acord? És que tenim els genolls a terra. Igual, pes un pèl més endavant i dibuixar cercles. Pots fer quatre amb una cama i quatre amb l'altra. D'aquesta manera acabaràs igual que nosaltres, només en farem vuit. Preparats? Puges a la posició de planxa o deixes els genolls, però igual, aquí, flexiones, obres i estires. Dos. Vigila que els teus genolls no superin l'alçada de la teva pelvis. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Descanses. Molt bé. Estàs treballant, sí, els braços també, d'acord? Activa bé la faixa perquè vas a fer el mateix que abans, però canviant la direcció dels cercles. Per tant, si estaves amb els genolls recolzats, doncs, si estaves treballant amb el genoll cap a dins, el genoll cap a fora, i tancats, d'acord? Igual que els altres. Anem a pujar tronc, separa genoll o no, i ara flexiono i estiro. Obro i tanco. Al revés del que has fet abans. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Molt bé. I descansar. Bé, sobretot en aquest moviment has d'intentar mantenir la estabilitat de la pell. És a dir, que no pugi ni baixi. Que estigui mantinguda tota l'estona en la mateixa posició del terra. Anem a fer l'últim. Anem a fer el més complicat. Cap a una direcció, un cercle i cap a l'altre. D'acord? Un i un. Vinga, posició de planxa. Un, dos, tres, quatre te queda. Un, dos, tres i quatre. Molt bé. Bien, sí? Hem treballat braços i hem treballat faixa abdominal i les cames també hem treballat perquè ens fan pujar les pulsacions. Sí? Molt bé. Mira, Julieta, ja són tants exercicis d'entre setmana que ja no me'n recordo, d'alguns. Molt bé. Anem a l'últim d'aquesta posició i descansem ja panells, d'acord? Anem a col·locar-nos a la posició planxa o, si vols, en quadrupèdia i puges tronc. D'acord? Els que anem a treballar en posició de planxa total, vas a pujar tronc, perdó, vas a pujar sacre, apropant els lliscans cap a les mans. Fora el sacre cap al sostre. Tres. Quatre. Activa fort. Exhala quan apropes i inhala quan allunyes. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, lluna de regal, me regales una? Bravo, perfecte. Bé. Com ha sortit? Bé? Sí? Perfecte. Ara sí, anem a utilitzar també els lliscans i també la tovallola. Anem a col·locar la tovallola sota els nostres isquions. Què són els isquions? Els ossets del cul. Per tant, aparta la galta del cul i d'aquesta manera notaràs com estàs sentat perfectament damunt dels teus isquions. Col·loca talons a la meitat del clínex, del paperet, d'acord? Ai, me veia, molt bé. Puntes dels peus mirant cap al sostre i dibuixa la teva columna una línia recta, mantenint la posició neutra, és a dir, que pubis a baix. Vinga, va, activa bé la faixa i des d'aquí els braços se'n van endavant,
perdó, les cames se'n van on van. A la vegada que fas una retroversió pèlvica, flexiona cames i l'esquena s'allarga, d'acord? O el que vols de la manera que us protegiu, eh? La zona d'isquios i també la zona lumbar, la zona sacro-lumbar, d'acord? Vinga, braços al davant, a la vegada que articules l'esquena fas una retroversió pèlvica, la lumbar va buscar la tovallola, estires, però no acabes de recolzar, eh? Mantens i puges a la vegada que flexiona les cames. Allarga la columna, mira dalt davant, creix, projecta la teva columna cap al sostre. Allargues i ara retroversió pèlvica. I a la vegada flexiones i allarga la columna. Vinga, allarga cames, llisca talons, esquena rodona i allarga columna, flexiona genolls. Quatre te queden. I una més. Molt bé. I allà. Ok, anem a col·locar ara la tovallola sota les zones escapulars, perquè és el que farem, el que se recolzarà, d'acord? La lumbar no cal que tingui tovallola, o si no, vos pots treballar també amb la cotxó. Escàpules apoyades, capet apoyat, i ara, sí? Col·loquem els peuets damunt dels lliscants, els paperets. Allarga els braços, vas a buscar, recol·loca bé l'esquena primer, d'acord? Ves a buscar la lumbar al terra i vas despegant la columna del terra. Puges articulant i baixes articulant. I els paperets no es mouen, les lliscats es mantenen quiets. Vinga, recolza bé, molt bé. Retroversió pèlvica, vas a buscar l'umbral contra el terra, activa bé la part posterior, allarga bé els braços i baixes articulant. Vigila les teves cames que estiguin alineades i han d'estar fermes, la mateixa separació entre peus i genolls. Retroversió pèlvica, eleva pubis i caderes cap al sostre i una més ens queda. Molt bé, queda't a dalt. Aquí, perfecte. Dibuixant la línia que creixi cap al genoll, del genoll cap a la paret del davant. I ara una sola cama, una se va endavant lliscant i tornes a la posició de flexió. Extensió de cama sense que baixi la teva pelvis. La teva pelvis queda penjant del sostre. Activa bé el glúti de la cama de recolzament, activa bé l'abdomen, llisca el peu, mantenim elevada la cadera i ara l'altra cama, 8, 7, 6, controla el moviment, coordina amb la respiració, quan allargues exhala, quan inhales flexiona, 7, i 8, molt bé. Mantenim a l'ale, encara no hem caigut. Aquí, molt bé, la cadera queda penjada del sostre. I ara, atenció, perquè anem a separar les dues. No marxis gaire lluny, que si no, no tornes. Te'n vas i tornes. Un. Vinga, el cul ben amunt. 3. 4. 5. 6. 7 i 8 i baixes articulant vèrtebra a vèrtebra, articula columna, suau, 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 molt bé, ok. Vas a col·locar-te ara panxeta avall, d'acord? Per tant, mitja cap a un costat, col·loquem ara els paperets. Hem col·locat la tovallola, si voleu, una mica més flex, més obligadeta, i la col·loques sota el front, d'acord?
Els papelets a les mans, els palmets a les mans. I des d'aquí anem a portar els braços cap al davant. I cap a la teva cadera. Sense elevar el cap, eh? El capet apoyat, el front recolzat, d'acord? Activa bé la faixa abdominal, no deixis caure la panxa. I com si féssim el moviment del parabrises. Molt bé. Nota les escàpules, allarga bé al màxim els teus braços. Sent com les puntes escapulars van a buscar la columna, quan portes els braços cap a les caderes. Molt bé. Anem a l'atenció. Braços se queden dibuixant una V baixa cap endavant, sí? Una miqueta més oberts que els teus braços, que les teves espatlles. I ara, a la vegada que puges el teu tronc en bloc, apretant bé la faixa abdominal, els braços pugen en creu i tornes. Actives, allarga els braços en creu i puja una mica el tronc. Sent com treballes tota la zona escapular i sobretot abans de començar a fer el moviment, activa l'abdomen i sol pèlvic. Quatre te quedan. Tres. Dos. I un. Molt bé. Col·loca'ls. Ara. Allargues una mica, els braços endavant, sí? I des d'aquí ara flexiones els colzes, van a buscar les caderes i tornes. Pots obrir-los una miqueta si vols, flexiona els colzes, una miqueta més que l'alçada de les teves espatlles i allargues. Flexiones, vas a buscar les puntes escapulars, la teva columna, fas una petita pausa a dalt, vigila el teu cap. No puja abans que la teva esquena, que la teva columna. Has d'imaginar que portes una piloteta de tennis entre la barbeta i el teu tòrax. No la deixis caure, la piloteta. Vinga, va, quatre més. Van a buscar els cors i les costelles. Activa bé la faixa abdominal abans de pujar. Tres. Les cames quietes, glutis ben actius. Dos. I un. Molt bé. I anem a descansar la zona lumbar. Vas allargar els braços endavant, l'esquena llarga. Descansa la zona lumbar, el quadre lumbar, també l'esquena, la zona que has treballat, que ha sigut la part alta de l'esquena. Molt bé. Vas a col·locar ara la tovallola sota els teus genolls per protegir-los, d'acord? I anem a treballar amb les mans, amb els lliscants, sota els teus palmers de les mans, d'acord? Molt bé. Abans hem col·locat els peus, els lliscants als peus. Ara a les teves mans, perquè vull que se'n vagi el tronc endavant, en bloc. I tornis. No marxis gaire lluny, que no tornes. Vinga, allunyes. No gaire, controles i tornes, molt bé. Has d'anar i tornar en bloc. No me val això, eh? Sí? No, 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 no estem netejant el terra, estem fent pilates. Vinga, va. En bloc, se'n va endavant. Activa sol pèlvic i faixa abdominal i tornes en bloc. Vigila la teva esquena, que està la mantens en posició neutra, d'acord? No estàs fent mobilitat, eh? Estabilitza bé la pelvis. Activa també tot el treball escapular i tornes. Vinga, i quatre te queden. Molt bé, molt bé. I una més. Molt bé. Anem a fer una miqueta més difícil. Si vols estabilitzar una miqueta més la part inferior, pots treballar amb els dits enganxats al terra i així activaràs els glutis, ajudaràs a estabilitzar, d'acord? No sé si ens veu allà a l'instant. Molt bé.
Ara anem a intentar. Porta els braços cap endavant, dibuixar cercles, vigila, eh? Que si no, no tornes, has vist que jo quasi no tornava. Allunyes i tornes en bloc. Inhales. Exhales. Al tornar. I l'esquena no canvia de posició. 6. 7. Una més. I 8. Perfecte. Som-hi, eh? Anem a l'altra banda. Ai, perdó, a l'altra banda. Dibuixa cercles en l'altra direcció. Som-hi, va. Obres, tanques i tornes a la posició. Obres, tanques i... Inhales. Quan te'n vas? Exhala quan tornes. Quatre. Mira la terra, sense deixar cap el cap, mantenint l'esquena llarga. 6. 7. I 8. Bravo, molt bé. Control del teu core, perfecte. Molt bé, vas a col·locar-te ara l'últim. Igual, genolls, en quadrupèdia. D'acord, allargues braç primer. Mantenim llisques un braç, mantenim l'escàpula totalment quieta. Si el hombro s'apropa a l'orella vol dir que estàs desestabilitzant tota la cintura escapular. 4, 3, 2 i 1. Molt bé, sobretot el canell que et quedi a sota de la teva espatlla. Molt bé. L'altre, 1, 2, 4, 3, estabilitzar l'escàpula, 2 i 1. Molt bé. Allarga braç i cama contrària, 1, avanço, 2, sense elevar, 3, 4, l'ombro lluny de l'orella, 5, la cadera totalment estable, i 8, molt bé, anem a l'altra cama, i l'altre braç contrari, allunyes i tornes, exhala l'allunyar, inhala al tornar a la posició inici. I 8, molt bé. Ok, ara de genolls, perdó, en posició de les cames, una més agrupada i l'altra més allunyada, i una mà damunt del lliscant, d'acord? Des d'aquí, allunyes, a la vegada que el braç que tens subjecte del peu també s'eleva per damunt del teu cap, i tornes a la posició activant bé els oblics. Vigila que l'isquion, l'osset del cul, està pegat a la tovallola. 3. Exhala al tornar. El pit sempre mira amunt. 4. L'ombro ben lluny de la teva orella. No ho veus aquí. Que no serveix de res i que faràs mal. Una més. Molt bé. I canvia la posició de les cames. Igual, isquions ben pegats. Sí? Aquí. Allunyes. I tornes. Agafa bé l'insta. Ahí ve. Vinga. Inhala al tornar, exhala a allargar. Intenta que aquesta cadera vagi a buscar el terra, eh? Depèn de la flexibilitat de cadascú, sereu capaços de col·locar l'alineació de la cadera millor o pitjor. Molt bé, ok. Camins ara sí en posició indi. Allarga braços, agafa aire. Exhala. Inhales, allunyes, braços,
Exhala. I una més. I fins aquí la classe de Pilates, d'acord? Moltíssimes gràcies. Heu vist que no és necessari gaire paper, dos paperets, d'acord? Amb uns Kleenex ets capaç de treballar i tonificar tot el teu cos, d'acord? Molt bé, anem a fer un treball de Skill Home. Una classe de Skill Home avui la farem amb dues ampolletes o dos paquets de macarrons o de cigrons, d'acord? De quilo, de mig quilo, del que tingueu per casa, d'acord? ¿Vale? Farem treball de tonificació.